destí humà es forja en una lluita desigual. Qui decideix el futur d'aquests éssers humans? Un viatge turbulent a un nou món, agitat per la sang i el foc. Qui determinarà el destí d'aquesta dona? L'ambició té un preu molt alt. La prohibició del tràfic d'esclaus va pujar el preu d'una manera increïble. Qui governa la vida o la mort d'aquests homes? Esclaus negres, capità. Sé de gent a l'Havana que en pagaria el preu que en volguessin. 400 piastres! Qui puja més, senyors? Vaixells de vapor a canvi d'esclaus, no és això, Valeri? Aquesta màquina és una pèrdua de temps i de diners. Una màquina així reduiria a la meitat la durada del viatge a Cuba. No pot haver-hi fissures a l'operació. Quiets tots, o disparo! L'hem d'ajudar! No, Amèlia, no és el moment. Hem de fer justícia! La llei del mar! Fa molt de temps que estic enamorat de tu. Però què dius? Veig molta sang. La teva dona. Benvinguda a Cuba. Ay, gallina vaya pegantero. Ay, gallo son cuentalango. Deixeu-me! Lluís! És inútil, Massana. Ja no hi ha res a fer. I l'Aromí? Mort. Per què m'has fet venir a Canet si no et faig cap falta? Perquè ets la garantia d'un pacte comercial. Per això ens han casat. Aquesta dona em fa el que vol de tu. Digue'm què faries sense mi. Res. Que el nostre fill ens hagi convertit en negrers. Els hi dono 48 hores? O em tornen els diners? M'agrada el seu interès. M'ho pensaré. No me n'aniré d'aquí. El meu lloc és aquest. No estic pas enfadada amb tu, però m'has d'ajudar. No sé si confia en la dona blanca. O Jun sap que no menteix. Em sorprèn que sigui vostè qui em digui que el seu marit intentarà introduir més esclaus a l'illa. Els militars no s'aturaran fins que ens trobin. I si ens maten, mai no deixarem de ser esclaus. Qui conspira contra la llibertat? M'estimes? Sí. Doncs treu-me d'aquí. Habanera, una extraordinària producció sobre l'aventura colonial i els homes i les dones que la van forjar. Et posaré al servei exclusiu de la meva dona. Amèlia, sisplau, no ho permetis! És una bogeria! Habanera.